el taller que estem donant ací a l'Escola d'Adults d'Alboraya és un taller al voltant del que seria l'escriptura de text i la confecció de collage, és a dir, com treballar en el text, en la paraula i en la imatge. I el que estem fent és un poquet que vagin soltant mà, que puguen fer composicions d'imatges, que se senten còmodes, sobretot, i que vagin reconeixent qüestions que són molt simples, però alhora molt aclaridores del que seria un relat d'autoficció, col·locant-se a elles mateixes com a protagonistes. N'hi ha una cosa que té a veure en el tema de la paraula i la imatge, és a dir, quan tu tens una idea o tractes de reflectir a un text una idea, és com que finalment sempre queda molt encorsetat, no? O sigui, és molt complicat traslladar les imatges que tu tens al cap a una fulla de paper. I em semblava que la capacitat que té el treball del collage de construir universos fantàstics, d'agafar la pròpia memòria de l'espectador i la pròpia memòria de l'autor del collage, que treballa en materials que són reconeixibles per al gran públic, com quadres, obres d'art, i després els descompon i els barreja i els afusella d'alguna manera i canvia la visió històrica d'aquest tot, em semblava que era molt interessant per a poder treballar i completar la paraula escrita, i que te permetia posar en imatge qüestions que d'una altra manera o en altres tècniques no sé ben bé com se podria fer, per aquesta llibertat i per aquesta botxeria que té la composició del collage. Es muy curioso a la hora de afrontar un taller de collage porque al fin y al cabo, si nos ponemos muy simple, sería como aquí tenéis imágenes, jugad, ¿no? Y eso ha sido un poco la dinámica. Sí que hicimos una introducción de lo que era el collage para que entendieran un concepto que es verdad que luego no todo el mundo tiene muy claro, ¿no? Que tiene que ver con abstracciones, que tiene que ver con desmontarlo, que tiene que ver con destruir para crear, que tiene que ver con generar contrastes. Y eso es verdad que a veces cuesta un poco. Son juegos a los que quizá no están habituadas. En un principi no ens plantejaven que foren persones majors, sí ens plantejaven i ens interessava molt que foren dones. Buscaven grups de dones perquè és de veres que nosaltres, jo a la part textual, treballo sobretot l'autoficció i és de veres que dins d'aquest camp de l'autoficció ha estat sempre com molt arrelat a la figura de la dona, per aquesta cosa de la reconstrucció de la memòria personal pròpia de les dones, que mai se conta. Aleshores sí que estaven molt interessades en treballar amb dones. És cert que aquest taller tenia un altre tema, perquè nosaltres volíem treballar el tema del desig i la dona, i a l'arribar ací a Alboraya a mi ens va demanar si per favor podien adaptar-ho a un lema concret de la ciutat d'Alboraya que estava funcionant aquest any, i vam pensar que sí. Clar, quan descobrim el grup i quan treballem en elles en una primera sessió sí que anem adaptant, però no pel fet que siguin dones majors o persones majors, sinó perquè crec que és el que fas sempre que treballes amb gent. O sigui, mires a veure quines necessitats tenen, quines capacitats tenen, què els sabellis fer i vas adaptant també per a donar-li, per a fer un regal al final. Jo crec que treballar en la gent és fer un regal i es tracta que al final d'ací se'n vagin estimant un poquet més el teatre i no a l'inrevés.